Aquest contracte de lloguer de l'any 39 és una de les proves més antigues de l'existència de l'escola Calmallol, coneguda fins fa poc com a Perú. El centre educatiu públic fa 75 anys i per celebrar-ho ha preparat una exposició que passeja per la seva història i que ha comptat amb la col·laboració de tots els alumnes. De quan és? Algú se'n recorda de quin any era aquesta fotografia? L'ensenyament que tenen avui en dia no té res a veure amb el que tenien als anys 30 i per això doncs, la raó una miqueta de l'exposició que hem fet, hem volgut recollir els canvis que hi ha hagut des dels anys 30 fins a l'actualitat o fins a l'escola del futur. El nom de Perú prové de l'època de Franco i aprofitant l'aniversari l'han rebatejat com a Calmallol, un homenatge a la masia que va cedir els terrenys per fer l'escola. El nom de Perú no venia pel país, sinó era un vaixell de guerra que l'any 39 estava al port de Barcelona i era un vaixell presó, que bueno, pensàvem que no era un nom correcte per un centre educatiu i que el millor era tornar-li a donar el seu nom original, que era Escola Calmallol. Aquest aniversari també és un homenatge a totes les persones que han contribuït a que Calmallol sigui un dels centres educatius amb més història del districte. Al cap i a la fi, l'escola no és ningú, sinó el granet de sorra que anem deixant cadascuna de les persones, tant alumnes com pares, com mares, com professorat que ha estat aquests anys aquí al centre.